La millor animació japonesa es mou al ritme del 3XL.manga. Tres discos al preu de dos perquè facis tremolar les parets. 3XL.manga. Més que un disc, tot un punt. Aquest tren porta 10 tones de dinamita. La pregunta és... qui ets tu? Calamity! La Calamity Jane n'ha vingut a la festa sense invitació. O ara o mai. Atrapeu-la! Calamity Jane, els dissabtes al K3. Benvinguts al meu programa. Us presentaré els meus amics. Ostres, la nona burra. Quin fàstic. Què dius, Àngela Maca? T'he dit que és fantàstic. Xubidubidu-uau-uau. Dic Àngela i tu no... Àngela Anaconda, cada migdia al K3. Estan atrapats entre dos mons. Perduts. L'Escorpió està vençut. Contacta de nou amb els teus personatges favorits. Esplèndid. Viu les aventures més increïbles i entra a la galàxia de Farscape. T'hi veuràs atrapat. Farscape, cada tarda, de dilluns a dijous, al K3. Amb el gas es té que anar molt de cura. Jo sóc inspector de gas i treballo fent revisions de les instal·lacions. Primer mirem les canonades i els aparells de gas, com pot ser la cuina o la caldera. En aquests últims fem proves de combustió. En el cas que hi hagi un defecte, es dona un plaç de 6 mesos per procurar arreglar. I si està tot correcte, fiquem un enganxin a la caldera, com si fos la tuba del cotxe, per dir que està tot correcte. No et saltis les dates de revisió. Amb el gas no s'hi juga. Per a més informació, truca al 012. Generalitat de Catalunya. Xocolates Valor, plaer adult. I ara descobreix el plaer adult als bombons Valor. Seguretat és saber. Seguretat és voler saber. Seguretat és triar. Seguretat és invertir en bonos de l'Estado, perquè no tan sols gaudeixes de la garantia de l'Estat, sinó que, a més a més, ajudes a construir un futur millor per a tots. Tesoro Público, el que avui és bo, demà serà millor. A Catalunya els joves tenen molt a fer, a expressar, a descobrir. Per això la Generalitat hi posa els instruments. Pla Nacional de Joventut. L'instrument per construir el teu futur.